sé, no sé res. Au. No, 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 jo no sé qui són, no, no, en sèrio, no. Jo no sé per res, eh. Cal que t'ho digui, el que fa jo. Jo només els porto un cotxe, eh, fins aquí, vull dir, no... Deixeu-me res, deixeu-me. Amb els amics, collons. Sí, que preparen un disco. No sé, gravem alguna cosa, no sé què, no sé, jo toco l'acordió i no... De Quiolot, coses de Quiolot. Em sembla que el març o... Sí, poder sí. Cançons de Quiolot. No és per fer mal a ningú, ni de debò que no... Que no hi ha cap... No hi ha cap mala intenció. Nosaltres som la Greda Street Band, som un grup que fem versions de cançons populars de Quiolot, cançons de taverna, cançons de tota la vida. I la nostra història és un punt peculiar perquè sortim d'amenitzar un sopar un dia que ens ho varen demanar, perquè tots havíem tocat en diferents bandes i que tots teníem les nostres històries. I ens vam ajuntar i vam trobar divertit doncs versionar temes de Quiolot. I sembla que vam anar caient en gràcia i, no? I vam anar tocant, hem tocat per festes, hem tocat per mil històries, però sempre amb els concerts sempre ho expliquem, que fins que vam fer el disco havíem fet més concerts que assajos, o sigui que era una cosa molt desenfadada, vull dir que no tenia cap intenció. I com que vam caure en gràcia i fins i tot hem tingut l'ocasió de portar les cançons d'Olot doncs a fora d'Olot, hem tocat a Solsona, per exemple, a Palafrugell, no fa pas gaire, i sembla que ha agradat, doncs vam tenir la brillant idea de fer el disco. I aquí estem, doncs s'ha fet realitat el que tots teníem ganes que es fes, després de treballar-hi molt i molt d'esforç. Bueno, la banda ha anat variant, perquè vull dir, però l'estructura final, l'estructura més consolidada, doncs hi ha en Marc a l'acordeó i a la veu, en Joan al baix i a la veu, en Pau a la guitarra i a la veu, en Ferran al trombó i a la veu, en Joan Bramon, que avui no hi és, a la guitarra i a la veu, i ara doncs hem afegit un component que és en Jan, que ens ajuda també amb la guitarra i la veu. I jo, sí. I l'Edu a la bateria, perdona, que l'has cuidat. I jo, sí, al saxo i a la veu també. Seguim bàsicament dues línies. Una que és agafar una cançó de Quiolot i aprofitar-ne la melodia i la lletra i donar-li una mica el nostre aire, que sempre és un aire més festiu, des de hi ha cançons d'en Bascà, amb rock, amb reggae, amb funky, amb el que podem, bàsicament, i l'altre és destrossar-les molt més, o sigui, és aprofitar només la lletra i agafar melodies conegudes, enganxoses, i fer quebre com podem doncs la lletra allà dintre. Per exemple, hi ha una cançó que se'ls diuen Els Tres Xicots, que la lletra és popular d'aquí d'Olot, però per exemple la cançó és dels Creedence o l'Aigat d'Olot, que el fem un d'ACDC. Vull dir que destrossem i construïm a la nostra manera una mica les cançons. No crec que fins abans de decidir que gravàvem el disc no ens hem assentat mai a parlar de com ho faríem, sinó que ens hem trobat i sobre situacions hem anat construint i ja et dic, sense gaire preocupació i sense tenir un mètode de treball seriós ni molt menys, sinó que hem treballat sempre sota pressió i assajant la setmana abans de tenir un concert que ningú s'esperava que tindríem. I a partir d'aquí han sortit els temes i bueno, els temes que hem enregistrat al disc, de fet no podem pas lluir de gaire repertori, vull dir que el nostre repertori és gaire més ample del que hi ha al disc, no?
però és això, hi ha una, dos, tres, sí, però vuit, sí, hi ha vuit cançons, de les quals unes quantes són, són d'aquí Olot, de típiques populars, que no, no sabem ni qui, qui les ha escrit. Llavors hi ha una versió del Xocopà que ens feia molta gràcia versionar una cançó del Xocopà, perquè en certa manera també és un projecte molt agermanat amb el que havien fet ells. I llavors hi ha una cançó popular catalana, a Sant Ferriol, que també la sap tothom i que també hem volgut doncs, doncs donar-li el nostre aire. I és una cançó que a priori, doncs, si algú de fora d'Olot sent, la sent, segur que, si més no, l'estrofa la sabrà cantar i que la coneixerà. I és, hem, això, hem buscat una mica l'equilibri perquè agradi aquí Olot i pugui agradar o fer gràcia doncs, fora. La Grand Street Band ha nascut per versionar cançons d'Olot, però també ens trobem que se'ns acaben. O sigui, que hi ha un moment que el cançoner popular d'Olot, doncs, el cançoner popular més conegut d'Olot, doncs, és limitat i s'acaba. Ara el nostre objectiu és tocar per festes i després, si tenim algun altre concert, anirà molt bé. I si el disc doncs, té una mica d'èxit i podem tirar endavant com a grup i passar-nos-ho bé, que és el nostre màxim objectiu, no hi ha més que això, doncs qui sap, poder ampliar repertori, fer temes propis, però ara ens centrem en això i ja està. Doncs el disco vam començar a gravar-lo amb en Josep Oreny, amb en Tete, allà en un estudi que s'ha fet, és un tècnic de so, que fa molts anys que està en el Mundillo i ara s'ha muntat doncs, el seu estudi i hem set els primers de fer un disc així sencer, un disc i el tema és que l'hem gravat allà i llavors hem anat amb en Carles Xirgo, que és un noi que fa molts anys que està aquí i ha mesclat l'estudi de gravació 44.1 i allà hem anat a fer la mescla i el màster. I molt bé, la veritat és que estem molt contents, el noi s'ho ha treballat molt i hem fet molt bons tractes i estem molt contents. I res, aquí està per disfrutar-lo. Bueno, nosaltres, en el moment que ens vam plantejar fer el disc, el primer problema, entre cometes, que vam veure era, clar, el tema econòmic, no? O sigui, fer un disc suposa un cost bastant elevat, sobretot si el vols fer una mica de qualitat, que era la nostra intenció, perquè les cançons creiem que ho mereixien. I bueno, vam parlar amb la Greda, que és l'associació on vam començar a tocar, i ens van oferir una part de finançament del disc, però tot i així no n'hi havia prou per poder-ho fer bé. I se'ns va acudir la idea del micromecenatge a través de la web de Verkami, que ens permetia doncs, involucrar molt més a la gent en el projecte del disc i ens permetia que amb petites, molt petites aportacions de molta gent doncs, tenia la quantitat suficient com per fer-ho. 73 mecenes vam tenir finalment i vam reunir 2.000 i pico d'euros. El mecenatge funciona això, doncs és molt senzill. Nosaltres oferíem diferents recompenses en base a la teva aportació, tu podies portar 10, 25, 60, 100, 250, 600, depèn. Hi havia diferents tipus d'aportacions, depèn de la teva capacitat econòmica, i llavors cada aportació rebies una recompensa. Per exemple, amb 100 euros tenies 4 CDs, tenies 4 samarretes, tenies 4 entrades, amb 25 tenies un CD, una samarreta, bueno, vull dir, cada aportació et dona alguna cosa a canvi, que realment tu no fas l'aportació per a la recompensa, tu fas l'aportació per col·laborar i la recompensa és una mica, bueno, el detall que tenim nosaltres amb agraïment. De moment hem aconseguit engrescar 70 persones amb el projecte, que se'l sentissin seu, que hi participessin, que s'involucressin, són gent que realment, o sigui, no fiquen els diners i ja està, sinó que són gent que ho viuen, que estan esperant el CD, que en tenen ganes, i això ens engresca. Ara cal veure que el resultat els agradi prou, que els agradi com toquem en directe i que, bueno, a veure. Va sortir natural, jo crec, va ser una cosa, era el disco, és que no es pot definir de cap més manera. Toquem la primera nit de festes, al Firal, soc amb el segon grup, o sigui tocarem a quarts d'una de la nit, més o menys, i bueno, és un concert molt especial per nosaltres, perquè ja havíem tocat per festes d'altura, però poder tocar al Firal i poder tocar la primera nit i presentar el disc, doncs és un moment bastant important i bueno, a més tenim col·laboracions que ens vindran a tocar amb nosaltres i ho tenim bastant preparat de manera que serà bastant interessant.